justícia, i avui també tenim notícies de la justícia europea, que més notícies de la justícia europea, perquè ha tombat la limitació d'una llicència de BTC per cada 30 taxis. Els taxistes estan emprenyats perquè ara poden disparar-se les llicències de vehicles amb conductor que operen a través de plataformes com Uber o Cabify. Jo ja m'he perdut la primera fase. Això a qui beneficia? Els taxis, els Ubers, els Cabifys? Doncs des del sindicat d'Elite Taxi diuen que és una sentència positiva perquè no tanca la porta a limitar les llicències d'Uber i Cabify aquí. Però aquesta és la societat que voleu? Jo pregunto. Quina? Aquesta és la societat que voleu? Per què ho diu? Una societat on el taxi, que és el millor amic de la gasolina. Però no, quin amic de la gasolina? I del dièsel. Sí, bueno, i del butano. Sí. Hi ha alguns taxis encara que circulen amb bombones de butano al malater. Sí. Oh, fantàstic. Que s'alera molt allò, Sí, sí. Pues bueno, una societat on el taxi ha de fer veure que li preocupa el medi ambient. Home, no, de per no, tal d'acabar amb l'enemic. En què voleu convertir els taxistes? En activistes del PACMA? No és això. Jo només dic una cosa, les guerres es guanyen luchant. No mossegant fulles d'eucaliptus. Mira els koalas, tot el dia menjant fulles d'eucaliptus. Sí. I quantes guerres han guanyat? Bueno, al contrari, van perdre. Els koalas van guanyar la Primera Guerra Mundial? No. Els koalas van guanyar la Segona Guerra Mundial? No. Els koalas van guanyar la Tercera? És que van tercera. I la Quarta? No, és que no s'han fet. No n'han guanyat cap de guerra. Pues això, els koalas a Austràlia i els taxistes a cremar roda i tot el que es trobin al davant. D'acord, no hi ha idea. De tota manera, els taxis tornaran a mobilitzar-se la setmana que ve al centre de Barcelona. O sigui que estan contents amb la sentència europea, però no gaire. O sigui, em passa el mateix quan obro la nevera esperant trobar-me unes postres de nata i xocolata i només hi trobo un plat amb madur. Bueno, content? Sí. Molt content? No. Doncs més o menys seria aquest l'estat d'ànim. Torna la guerra del taxi, la VTC, torna lo nuestro. Puta, bon dia. Bon dia. I te diré encara més, ni bon dia ni bon dia, mi queridíssima Pepi. La revolució ha començat. Però quina revolució? Taxistes, preneu les armes. I quan dic armes, em vull dir el paquete de Marlboro, el vostre CD de éxitos del Cabrillo mi preferit, i si ets més de Catalunya Música, pon el Carmina Burana i apuja el volum al 12. Ja, a reventar, no a sé... que tremoni la finestra, ja, no a que te pete el timpà. Justo, no sé per on vas. Avui no sé per on vas. No deixem ningú enrere, Pepi. Deixa'm que t'ho expliqui. Jo t'informo, els taxistes tornarem a sortir, però ara a cremar-ho tot. Ho tornarem a fer, però ara ho farem bé. Tens en ment el quadre de la Croix de la Llibertat guiant el poble? Sí. Doncs del creador de la Llibertat guiant el poble arriba el quadre titulat El taxista liant l'art poble, Perquè saturarem el centre de Barcelona. I al final sobreviurem. Serà com una pel·li de Fast and Furious, però més Furious que Fast. Com deia el Carbo de la pel·li Fast and Furious, el problema de la baralla de carrer és que sempre guanya el carrer. Ah, sí? Deia això? Guanya el carrer de la universitat del carrer, però el Carbo també deia que és igual si guanyes per un centímetre o per un quilòmetre, perquè guanyar és guanyar. Ja, això ho sabem tots els taxistes, ho sap el Barça i ho sap Catalunya. Però justa un moment, què vols exactament avui? Ha dit que amb tanta revolució t'ha tret una mica de gana? Jo no he dit res. Tranquil, perquè el nostre patrocinador d'avui te curarà de tots els mals. Avui patrocina la meva secció el millor bar d'entrepans per culers. Però de què estàs parlant? Parlo de l'única entrepaneria pensada 100% per barcelonistes. Només entrepans culers. Parlo del bar Frankfurt, Frenkie de Jong. Hola. Gràcies per aquest tímid aplaudiment. Arribat a mig, jo crec que... Frenkie de Jong és un... Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Avui patrocina Frenkie de Jong. Déjate de macarrones cardosos que fan més de por guerra que el pa de gamba. I vine a menjar-te un bon entrepà de Frenkie de Jong. Molt bé, anirem a Frenkie de Jong. Vine a Frenkie de Jong, ara també Frenkie de Jong amb formatge. Podrà gaudir del lomo queso mentre ves un partit del Barça i comprova que les dues coses te fan bola. El Barça i el lomo queso. Gràcies, Ener Bar Frankfurt, Frenkie de Jong. No, gràcies a tu, Justo. Gràcies a tu. Nosaltres aprofitarem. Tenim un nom i el sap tothom. Frenkie de Jong, sí. Bé, nosaltres aprofitarem per fer una miqueta més de publicitat i quan tornem... Frenkie de Jong. Fins i cap, senyors Maset. Rack and Go, el podcast pels emprenedors amb Oriol Llop. Som molt ambiciosos, nous mercats, estem a...
Òscars i companyia, avui us fèiem una pregunta. Quan us ha deixat tirat el cotxe en el pitjor moment i com ho veu solucionar, si és que ho veu solucionar? En Joan, per exemple, què diu? Vaig anar de Cap d'Any a Sant Sebastià, hi havia un temporal d'onades, va entrar aigua al cotxe i es va quedar el sistema elèctric. Bueno. Vaig deixar el cotxe a un mecànic d'allà, vaig tornar al cap de 15 dies a buscar-lo des de Sabadell i al tornar a la Guàrdia Civil em va multar. Bueno, pues se pensaven que era de la ETA. Estàs fent una cosa molt rara, que és aparcar el cotxe a Sant Sebastià, marxar a Sabadell i després tornar a buscar-lo. Això és perdre, és anar molt borratxo. Vas estar molt borratxo. En Gerard, què dius? El meu avi em va demanar que li portés el cotxe a passar a la ITV i just quan em tocava el torn va començar a sortir fum del capó i a perdre oli per tots costats. Bon Marley, era Bon Marley. Resultat, una bassa d'oli just a l'entrada, tot ple de fum i els cotxes esperant que arribés la grua per remolcar-me. Tot un èxit. Fa molta il·lusió quan estàs fent la cua i hi ha un que no es mou, la cua aquella de la ITV, i hi ha un que no sé què. Per què el portes? Per què el portes si saps que no funciona, que te l'arreglin si aquest senyor no te donarà l'enganxina? Esperi, no cridi, avi. Jean-Paul, has d'escollir qui s'endú avui el lot de vins i cames de cellers Maset. Pues exacte, se l'endú la Diana, què diu això? La Diana diu, vaig anar a passar a la ITV quan m'estaven posant l'enganxina, conforme tot estava correcte. Fins al cap de 2 anys vaig parar el motor i no es va tornar a encendre. Vaig veure un amic que entrava amb la seva furgó, que també venia a passar a la ITV, cridant per la finestra i li vaig dir que vingués i m'empenyés la furgó. Vaig sortir d'allà sense dir adéu, empenyent la furgó, engegant l'inèrcia en segona, però amb enganxina. O sigui, que espero que no fos la mateixa ITV, O sigui, coincidir tothom allà. Pues s'endú els vins i caves més premiats de Sabia Maset, la Diana. Molt bé, guanyadora la Diana Pla, doncs enhorabona, Diana. Nosaltres ho hem de deixar aquí. Sí, esperem que passeu un molt bon cap de setmana. Ho deixem aquí, però tornem dilluns, eh? Moltes gràcies per haver-hi. Sí, és la protagonista del butlletí de la una, perquè hi ha notícia d'última hora, una notícia esperable d'altra banda. Xavi Pardo, bon dia. Bon dia. Gemma Montero, bon dia. Bon dia. Anna R. és la nova presidenta del Parlament. Sí, la cambra l'acaba de proclamar el càrrec després d'aconseguir la majoria dels vots. Fa només un segon. Fins aquí el programa. Bon dia. Gràcies.